Aquest any el termòmetre diu que hem arribat a un 48% de tota la recollida selectiva, de la que una gran part és orgànica, com restes de menjar o de petita jardineria. És clar que ben mirat no està tan malament, és la meitat, però encara podem guanyar molt amb poc esforç. La família Sans García són una família 80% en reciclatge. Com ho fan per no trobar excuses a l'hora de reciclar l'orgànica? Hi ha veïns que diuen que no tenim prou espai a casa perquè l'Ajuntament ens dona 2 cubells. Però un és molt petit i airejat, que és el que tenim a la cuina, i l'altre, que és més gran, el traiem al carrer el dia de la recollida amb els residus. I ara l'Ajuntament ens donarà de forma gratuïta bosses compostables. Una excusa que diuen molt és que els residus fan pudor i suquegen. Però això amb el cubell airejat no passa. Cert, ens passen a recollir l'orgànica 4 cops a la setmana i, a més, sempre que vulguis pots treure la bossa del cubell petit i posar-ho en el gran. Perquè no suquegin, els cubells que ens donen són airejats i les bosses compostables, que eviten l'acumulació de líquids i pudors. I digues, Marga, per què seria interessant millorar el termòmetre del reciclatge? Totes les restes de menjar i de petita jardineria que posem en el cubell marró i el deixem còmodament a la porta de casa acabaran convertint-se en compost i tornaran els nutrients al sòl. En canvi, les que no reciclem aniran a parar a una incineradora. Ja ho veieu. A Arenys de Mar recollim porta a porta l'orgànica perquè el nostre termòmetre del reciclatge millori dia a dia. Connecteu a arenysdemar.cat i veieu el que hi guanyem tots. L'any 2020 hem d'arribar al 60%. Entre tots és possible.